L'antena del coneixement de la Universitat Rovira i Virgili al municipi no ha volgut ser menys i ha celebrat el Nadal amb els veïns de Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant. Ho ha fet el divendres 14 a les 10 de la nit amb un concert de Nadal a càrrec de la Coral de la Universitat al Teatre Auditori Infant Pere. El preu de l'entrada era de 3 euros que anaven destinats en la seva totalitat a la Marató de TV3 enguany dedicada al càncer. Sota la direcció de Montserrat Ríos van cantar diverses cançons relacionades amb el Nadal, com ara la Santa Nit i el Desembre Congelat. L'acte va ser organitzat per l'Antena del Coneixement al municipi i la Regidoria de Cultura de Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant. A més, hi va haver la col·laboració de la Universitat Rovira i Virgili, la Diputació de Tarragona i els mitjans locals. Són les